Aquest cap de setmana, cavalls, ases i molts altres animals passejaran pels carrers més cèntrics de Sant Andreu en la primera cercavila dels Tres Tombs de la ciutat. El passat agrícola del barri es posa de manifest en aquesta celebració, una de les més tradicionals, amb carruatges i genets. A les 12 i a mig camí a la plaça d'Orfila es beneeixen els animals. Els Tres Tombs, en honor de Sant Antoni Abat, es mantenen com a homenatge als animals útils al camp que durant segles han estat un motor econòmic i social de Barcelona. L'auditori es converteix en una sala de cinema molt especial on la banda sonora agafa més força que mai, en directe i durant la projecció del Senyor dels Anells. L'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya interpreta la primera part de la trilogia de Tolkien, La Fraternitat de l'Anell, que es va endur un Òscar a la millor banda sonora. A més, hi col·laboren els cors infantil i jove de l'Orfeó Català, el cor jove dels Països Catalans i la soprano Clara Sanabres. Després de 10 anys i d'haver marcat un abans i un després en la dansa a Catalunya, torna l'espectacle Olelés al Mercat de les Flors. El 2004, Jordi Cortés i Damián Muñoz sorprenien amb un espectacle que va obtenir el Premi Ciutat de Barcelona i que ja han vist 22.000 espectadors de 25 països. Amb les noves representacions arribaran a les 100 funcions d'un muntatge basat en l'obra de Sandor Maray, L'última trobada. Un any més i ja amb en 28 arriba el Festival Tradicionarios, el festival de música folk de referència al país. Feia dies que us volia escriure i avui ho faig des del desert. Els Every Night seran un dels grups que actuaran al marc del festival, que s'allarga fins al 27 de març i que, a més de concerts, ofereix tallers, exposicions i trobades populars. El Tradicionarios aposta per la producció pròpia amb un component innovador i renovador. La cultura segueix ben activa passat les festes. Gaudiu del cap de setmana.